dia, bona tarda. En l'últim vídeo vam estar parlant del present habitual i de com fer preguntes. Era el vídeo tercer sobre les preguntes el segon, i el que farem ara és, de fet, la tercera part. Perquè hi ha un tema que ens vam deixar, és un tema prou important que ens trencarà una mica les normes. Fins ara havíem après que en les preguntes el que fèiem era posar el do o el das al principi, després el subjecte i el verb. Les preguntes del present habitual, ja sabeu, el present aquell que és pels hàbits, costums, etc. I en un segon vídeo havíem dit, val, però si vull preguntar qui ha fet una cosa, o què, o on està, o el que sigui, doncs llavors aquestes hem après que les hem de posar sempre al principi de la paraula, com en català, com en castellà. Cap problema. Molt bé. Però ara fem-nos una pregunta. I si preguntéssim qui viu aquí? En la frase que teníem en l'anterior vídeo és on vius tu? Però si em pregunto, si la pregunta és qui viu aquí, la resposta, la pregunta seria who lives here? I diríeu, home, però no havíem quedat que les preguntes es feien amb el do o amb el das? No havíem quedat que sempre has de posar el subjecte? Per què aquí ens l'hem saltat? Doncs per respondre a aquesta pregunta, que requereix un nivell, no un nivell d'anglès més avançat, però sí que requereix una mica més de reflexió, hem de fixar-nos en aquest who. En la frase qui viu aquí, qui és el subjecte? En realitat el subjecte és who. La pregunta who lives here, jo abans he posat el who aquí sota el VWH, que és el lloc que li toca. En realitat en anglès és who lives here i no porta el do, perquè el subjecte ja és la paraula VWH. En la frase anterior, where do you live, qui és el subjecte? You. El podem identificar clarament. Val? Doncs llavors agafem la paraula VWH i la posem en el lloc que toca, que és el principi de la pregunta. Però si el who, la paraula VWH, ja és el subjecte, el who es queda en posició de subjecte i no trobarem res en aquestes altres dues posicions. Anem a veure un altre exemple. Imaginem que estem jugant en un joc d'aquell d'endevinar animals. I diem, volem que ens endevinin, jo què sé, l'os formiguer. I la pregunta, perquè ens ho endevinin, és quin animal s'entén, què menja formigues? La resposta, l'os formiguer. Doncs també seria what eats ants? What eats ants? An ant eater. Un os formiguer. I per què hem posat el what aquí i no aquí, que és on ens esperàvem? Mateixa explicació. A la frase quina cosa menja formigues, qui és el subjecte? No el podem identificar amb facilitat. Aquí sí, estava davant del verb, que és el seu lloc. Però aquí no el podem identificar fàcilment. De fet, no hauria d'haver-hi res, perquè en realitat el subjecte és el what. What eats ants? I fixeu-vos també en una cosa. Com que no hem posat el does, la S es conserva al seu lloc. No se l'ha traslladat al do. Aquest tipus de preguntes en què no posem el do ni el das solen passar quan el subjecte, quan la pregunta comença per who, o quan la pregunta comença per what, o potser
potser amb which, però sobretot amb who i amb what. I la resposta és molt clara. Who, qui, pot ser en algun moment el subjecte de la frase. What també. Però where, on, no pot ser mai el subjecte de la frase. Penseu-hi. When, tampoc. Why, tampoc. How, tampoc. Whose, tampoc. Which, potser. Per tant, who lives here, what eats ants, són frases perfectament normals en anglès i per les quals ens hem de deixar el do o el does.